Salutacions. Jo els vull donar la benvinguda a tots vostès i les gràcies per estar aquí entre nosaltres amb aquest tema tan suggerent, amb el de les bombolles especulatives, en una època doncs, en què s'han produït, o després d'una època en la que s'han produït moltes incidències d'aquest tipus, i que el professor Jaume Ventura i Fontanet doncs, ens explicarà donant-li doncs, un marc teòric i també sobre la seva realització. Abans de passar a donar-li la paraula al professor Ventura, vull explicar-los alguna coseta de la nostra Societat Catalana d'Economia. Molts de vostès la coneixen, són assidus, però els recordo a fora hem deixat un paperet petit que explica una mica el que hem fet durant aquest curs 2013-2014 i també l'any passat. Una de les novetats, o dues novetats tenim aquest any. Una és la creació d'uns grups de treball, dels quals de moment en tenim 4 o 5, un sobre economia industrial, un altre sobre economia financera, un altre sobre infraestructures, un altre sobre pensament econòmic a Catalunya, i doncs, aquests grups de treball estan oberts a la participació de socis i sòcies perquè col·laborin doncs, amb la, potser la previsió de realitzar una jornada, un seminari, un debat, etc. sobre aquests temes. Repeteixo, financera, industrial, pensament, infraestructures, me'n recordo si me'n deixo alguna, perdó, i economia crítica i de gènere. Tots ells estan composats, els grups, per un membre de la Junta de Govern i els altres col·laboradors, amb espera doncs, que això fructifiqui i puguem donar més fruits i més activitat a la nostra societat. L'altra novetat és que hem recuperat el Premi Societat Catalana d'Economia, com vosaltres sabeu, permeteu-me que tutegi, doncs des de l'any 2011 hem estat una mica orfes de patrocinador per causes doncs, de les circumstàncies bancàries d'una concreta entitat financera catalana. I doncs ens hem mogut, ens ha costat, però finalment hem trobat que enguany l'obra social La Caixa ha accedit a col·laborar amb nosaltres patrocinant el premi. Bé, ells diuen no volen la paraula patrocini, volen la paraula col·laboració, en aquest sentit són més discrets, i sufragaran la totalitat del premi, que com saben, com diuen les bases, que també estan aquí, són de 10.000 euros, i per animals els diré que gràcies a una exempció que tenim del Ministeri de Hacienda, doncs aquests 10.000 són exempts d'impostos sobre la renta de les persones físiques. Però bé, això és una circumstància que ajuda a pensar doncs, que els diners són més aviat nets. I vull agrair ja públicament que dins del jurat, composat per 7 persones, una de les persones que acompanya la taula, el doctor Jordi Galí, ha acceptat ser membre del jurat d'aquest premi, junt amb altres personalitats que vostès troben esmentades en el fulletó del premi. Aquest premi, com que l'hem convocat ara, donem de temps per presentar candidatures fins a la fi del mes de setembre d'enguany. El premi va dirigit a premiar la millor obra, treball, tesi doctoral o estudi sobre temes d'economia publicat o inèdit. És a dir, sobre, podríem dir, economia, ni diríem, a la facultat ni haguéssim dit, a la meva època, d'economia en general. També pot ser economia aplicada, però en principi és aquest el destí. Millor obra, treball, tesi doctoral o estudi sobre temes d'economia publicat o inèdit. Difícilment premiarem un article, és evident, però volem un treball doncs, que respongui a una investigació de qualitat. Aquestes són les dues novetats d'enguany i els emplaço ja, us emplaço per les dues properes activitats que farem, que seran el dia 26 de maig,
en què el doctor Vittorio Galletto, en català, és italià, però ens parlarà en català, ens parlarà d'un tema que ha sigut objecte de la seva tesi doctoral sobre districtes industrials i innovació. La innovació en relació als districtes industrials. Això serà d'aquí 4 setmanes, el 26 de maig, en aquesta mateixa sala i a aquesta mateixa hora. Això ho fem en col·laboració amb l'Institut d'Estudis Regionals i Metropolitans de Barcelona que dirigeix el doctor Joan Tullent. I el mes de juny tindrem l'Assemblea General de Socis, el 16 de juny, precedint a una conferència sobre les aportacions fetes a l'economia per un economista català. Estem pendents de veure que la persona que decidim li vagi bé aquesta data, ja els hi comunicaré, a part que els que són socis ho reben per correu electrònic o per correu postal, el repeteixo, el dia 16 de juny. I així haurem conclòs aquest any que penso que ha sigut de força activitat i fructífer. I entre elles, les activitats, és la col·laboració amb el Centre de Recerca en Economia Internacional, que dirigeix el doctor Jordi Galí, dins del qual hi ha com a col·laborador també molt destacat el professor Jaume Ventura, i en aquest sentit pensem avui doncs, la presentació d'aquest treball del professor Ventura i del que ell vulgui explicar-nos. Els hi parlaré del professor Jaume Ventura. Deixo en el professor Jordi Galí, si vol dir alguna cosa del CREI, ara o potser abans de les preguntes, però jo ara els hi posaré una mica, tot i que coneixem el professor Jaume Ventura, segons diu el paper, és investigador del CREI, catedràtic de la Universitat Pompeu Fabra i research professor de la Barcelona Graduate School of Economics. El professor Jaume Ventura va obtenir la llicenciatura en Ciències Econòmiques per a la Universitat de Barcelona l'any 86. L'any 89 va obtenir el Master of Arts in International Affairs a la Johns Hopkins University, l'any 89, i després l'any 95 va obtenir el doctorat, el Philosophy Doctor in Economics, a la Harvard University. És a dir, 9 anys, 86 i 95, va obtenir la seva graduació, diguem-ne, màxima en economia. Sobretot ha sigut un professor i editor i publicador de moltíssimes estudis i ha donat conferències. El seu currículum vitae, fet actualitzat el mes de febrer, té 14 planes i mitja, evidentment no les llegiré totes, ni molt menys. Després de ser Philosophy Doctor a la Harvard University, va ser professor assistent d'economia durant 4 anys, el 95 al 99, al Massachusetts Institute of Technology, en el Departament d'Economia, i després va ser professor, o és professor, del Departament d'Economia i Negocis de la Universitat Pompeu Fabra. Al mateix temps es va incorporar ja l'any 2002 al Centre de Recerca en Economia Internacional i des de l'any 2007 és professor afiliat i després research professor de la Barcelona Graduate School of Economics. Aquests són els arquets més essencials. Crec que no val la pena. Vostès no, o vosaltres no heu vingut aquí a escoltar-me a mi, sinó a escoltar-lo amb ell. I per tant, doncs, acabo aquí la meva intervenció. Repeteixo, moltes gràcies. La seva presentació durarà uns 3 quarts d'hora. No, doncs el que vulguis. El que necessitis tu, perquè després donarem lloc a un col·loqui, a preguntes, etc. Moltes gràcies, en tot cas, per assistir amb nosaltres. Vull fer un detall. No va trigar ni 5 minuts en contestar-me que acceptava molt de gust la invitació a fer la presentació aquí. I, per tant, això em permet agrair-li encara més efusivament la seva acceptació i la seva presentació. Moltes gràcies i endavant.
Moltes gràcies a vostè, president Arruga, i a tots vostès per venir. Moltes gràcies a la Societat Catalana d'Economia per invitar-me. Com no podia dir-li que sí si vostè em escriu un e-mail i em diu si vull venir a explicar la meva recerca, què és el que faig. Això és el que tots els economistes que ens dediquem a l'acadèmia volem, no? Explicar-li a la gent el que fem i tractar de difondre una mica les idees i les coses que ens preocupen. Per tant, si quadrava l'agenda, jo ja ho fitxava, no? Vull dir, vaig prendre nota i aquí estem. El que vull parlar avui és d'una recerca en la qual he estat treballant potser ja gairebé els darrers 12-14 anys, que és el tema de les bombolles especulatives. I és un tema que, a mesura que he anat treballant, s'ha anat fent més relevant i més rellevant i més coses. I de fet, vull començar ensenyant-los una figura, un gràfic, que és un gràfic que em va motivar quan vaig començar, però que encara no s'havia acabat. Vaig començar-lo des del principi. Mirin, aquesta és una... Mirin, si us plau, veuen bé? Jo els explico el que és el gràfic de dalt. El gràfic de dalt és una mesura de tota la riquesa que està situada, de tota la riquesa que està situada dins del territori dels Estats Units. Vostès em diran, què és tota aquesta riquesa? Bueno, la riquesa és el valor de les cases, el valor de les empreses, el valor dels recursos naturals, el valor de tot l'estoc de capital, de la terra, de tots els factors que estan als Estats Units, excepte del factor humà, vull dir, és un valor de mercat d'aquests actius. No em preguntin com es calcula, perquè és complicat, hi ha estimacions, hi ha coses, etc. I la manera en què està presentada aquí, si vostès veuen aquesta línia blava que està darrere meu, és una línia que mesura el valor d'aquesta riquesa com a fracció del producte domèstic, el producte interior brut dels Estats Units. Si vostès tenen bona vista, veuran que comença més o menys amb un 3,5%, és a dir, el valor de tots els actius i béns dels Estats Units tendia a ser un 3,5 vegades el valor interior brut, i va començar a pujar, va arribar a 4, va arribar a gairebé 4,5, i aquí va ser quan vaig començar a treballar amb això. Jo estava impressionat de com pot ser que en el transcurs de poc més de 5-6 anys el valor de tots els béns havia passat de ser el 3,5 del producte interior brut americà a ser gairebé el 4,5. És molt, és pensar de sobte, vostès pensin ara de sobte, nosaltres agafem i diem tot el que tenim val, tot el que tenim val gairebé un 25% més, no? Una cosa d'aquest estil. I per què el que tenim val 25% més? Perquè de cop, en uns pocs anys, pensem que tot el que tenim val 25%. Una possibilitat, òbviament, és que haguem acumulat molt de capital durant aquests anys, no? El millor és que hem acumulat molt capital, hem descobert terra nova, recursos naturals, etc. I no és que hagi passat, no, però això no era el que passava. És cert que es va invertir molt, és cert que es van fer millores durant aquest temps, però la majoria d'aquest increment en el valor és un increment en el preu, no en la quantitat. Aleshores, de sobte, hem decidit que tot el que val als Estats Units és un 25% més. Doncs jo estava escrivint això quan estava pujant encara, vaig començar a fer recerca sobre aquest tema. El que va ser més fascinant és que de cop va començar a baixar, i va tornar a baixar, i quan vostès segueixen la línia blava, i aquí jo ja estava treballant amb aquest tema, va baixar, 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 fins al 2002, que va arribar un cop més a baix del 4, i llavors diem, ostres, estem tornant al que era tradicional. De cop torna a pujar una altra vegada, i vostès veuen que l'any 2006 ja va traspassar el 4,5, va arribar al 4,7 i després va davallar una altra vegada en l'any de la crisi, el 2007, i després el 2008 va tornar a pujar una mica. No? Llavors, veure aquest moviment de com és que nosaltres valorem de diferent manera els actius que estan situats en el nostre país, o en aquest cas és els Estats Units, no sé, és un tema interessant, és un tema que et sorprèn, com és que de sobte tenim aquestes diferències, i el que realment em va atraure com a macroeconomista és la correlació tan forta que hi ha entre els preus dels actius i l'activitat econòmica. Vostès veuran encara en el gràfic de dalt dues barres que estan enfosquides, no? Dues barres com enfosquides. Això són períodes de recessió, són períodes que l'NBER, el National Bureau of Economic Research, determina com a recessió. I a baix, en la gràfica que està a dim a baix,
Tenim la tassa de creixement de tres variables, tenim el producte interior brut, que és la blava, tenim el consum, que és la vermella, i tenim l'estoc de capital o l'inversió, la tassa de creixement de l'estoc de capital, que és l'inversió, i tenim la verda. Jo crec que no fa falta que cap de nosaltres sigui un gran econòmetre o estadístic per veure que hi ha una correlació forta entre els preus dels actius i les tasses d'activitat econòmica. Aleshores, nosaltres tenim i vivim en una economia, o almenys vivia en l'economia i vivia als Estats Units, en aquesta època estava veient això com passava. Dic, per què vivim en una economia on el valor de les coses varia tant i per què aquests canvis en el valor porten associats aquests canvis en l'activitat econòmica? Com puc pensar jo sobre aquests fets? No? Com es pot interpretar aquests fets? Un podria pensar, bueno, potser va passar una cosa estranya als Estats Units i de fet jo ara els hi mostraré més endavant unes altres xifres i els diré que aquest episodi és molt especial dins de la història dels Estats Units. Aquestes xifres ja les tenim des de molt abans, els ensenyaré unes sèries que comencen als anys 50 i no són així. No són així, aquests últims anys són uns anys molt especials. Però també ha passat a altres llocs. Si un va 10 anys abans, un pot mirar el Japó. Miri, vostès ara veuran un altre gràfic, les estructures són el mateix. En el de dalt vostès tenen la riquesa de tots els béns i actius que estan situats dins del territori del Japó. I com vostès poden veure, l'únic que és diferent són els anys. Com que jo sé que és una mica petit, potser darrere no ho veuen, en l'anterior anava del 93 al 2009 i aquest va del 83 al 99, és a dir, és una dècada exactament abans. Què va passar al Japó també? Va haver-hi una gran pujada en el valor de les coses al Japó, van passar del 4. Al Japó, de forma interessant, el valor dels actius és més alt respecte al producte interior brut que als Estats Units. Això hi ha una variació entre països que no entenc molt bé d'on ve, però és cert, i històricament és cert. Va pujar fins a 6, és un canvi encara molt més espectacular, i va caure. I com vostès veuen en les gràfiques de sota, que també hi ha la tassa de creixement del producte interior brut, del consum, de l'estoc de capital, està molt correlacionat. Una diferència entre els Estats Units i el Japó és que el Japó encara no s'ha recuperat d'aquesta caiguda, i estem parlant de fa molt de temps, eh? En canvi, als Estats Units, de la primera caiguda es va recuperar immediatament i de la segona caiguda ja s'està recuperant. Aleshores, una de les coses que volem nosaltres és pensar en una teoria. Primer volem entendre, és a dir, com a economistes acadèmics, com gent que es dediquem a la teoria econòmica, volem pensar primer, diu, quina teoria puc escriure, com puc pensar jo sobre què determina aquests preus dels actius? Per què evoluciona d'aquesta manera? Per què pugen i baixen d'aquesta manera? Aquest és el primer pas. El segon pas és pensar, un cop ho entenc, quins efectes macroeconòmics tenen aquests canvis en els preus dels actius? Un cop puc entendre quins són, el que diríem els macroeconomistes amb el nostre llenguatge, l'origen dels xocs, quin és el xoc que fa que els preus dels actius tinguin aquestes fluctuacions, la segona cosa que nosaltres volem pensar és com es transmeten aquests canvis de preus en l'activitat econòmica. Per què quan els preus dels actius pugen, invertim molt, consumim molt i a la vegada produïm molt i quan no baixa, quina relació hi ha? I això és el primer, és del que els vull parlar i el que hem estat mirant. I en aquesta teoria, un ha de pensar, un cop pensem en quin és l'origen d'aquest increment dels actius, nosaltres hem de pensar que necessitem una teoria que també ens expliqui d'alguna manera per què a vegades la recuperació és ràpida i per què a vegades la recuperació és lenta. Per què a vegades hi ha països que fluctuen molt ràpid aquests i altres que no, com el Japó, que hem trigat tant i que encara estem pensant en el que passa. Aleshores, aquest és una mica la línia de recerca, no és una línia de recerca única, que jo treballi, hi ha molts investigadors que treballen amb aquestes coses, jo he utilitzat un tipus de línia d'atac en el problema, una estratègia de recerca que té una història, i els explicaré una mica d'on venim i per què ho faig, però aquest és el que els vull explicar en els propers 45 minuts. Primer pensarem una mica d'on venen aquests canvis de preu i després a la segona part els explicaré i com aquests canvis de preus es transmeten a l'activitat econòmica. Aleshores, com que això és la Societat Catalana d'Economistes, jo entenc que la majoria de vostès són economistes i no els hi tinc que explicar coses molt bàsiques, tots vostès han fet algun cop a classe quan anaven a la universitat i si no, quan van anar a l'escola de negocis o el que sigui, els hi van explicar com calcular el preu dels actius. Que sí que tots ens han explicat alguna vegada. I el calcular el preu dels actius, dius, és molt senzill. A la pissarra tot és molt senzill. Aleshores, nosaltres anem i els expliquem als nostres estudiants. Miri, vostè, si hi ha un actiu que... Ui, que està al revés, això.
Ostres, espero que sigui l'únic. Doncs això està girat de cap per avall. No sé per què està simètrica. Però si vostès tenen la imaginació que ens caracteritzen els investigadors, i jo estic segur que vostès la tenen, podran fer una rotació i veure que això posava D1, D2 i D3. No sé per quin motiu se m'ha girat de cap per avall. L'únic que demostra això és la meva perícia amb aquest tipus d'instrumental. Imagini's un actiu que proporciona una sèrie de pagaments que són D1, D2, D3 al cap del temps. I vostès es pregunten quin és el preu del mercat o quin és el valor de mercat que té aquest actiu. I ara vostès diran, aquest ens donarà un altre cop la primera classe que ens van donar en el curs d'inversions que fèiem a l'escola de negocis, una cosa així. Sí, ho faré molt breu perquè després els donaré 2 minuts això i després els diré que ha estat un malament. O sigui que no se me'n vagin perquè tinc alguna sorpresa per a vostès. El que es diu normalment quan passa una cosa així és dir el valor de cada pagament, vostè ha de fer el següent. El pagament D1 que té demà, vostè calcula quin és el valor esperat perquè sap que hi ha incertesa, potser serà gran o potser serà petit, depèn del que estem parlant, i després el descompta amb el tipus d'interès. I el valor del pagament D1 avui és el valor esperat E0D1 partit per 1 més R. Vale. I el de demà passat? El de demà passat, doncs el mateix, el valor és passat demà i el dividim, el descomptem 2 vegades el tipus d'interès perquè el cobrarem demà passat. Tot això m'imagino que vostès ho saben i anem a fer i anem fent tots els deixonsis. I llavors, quan jo compro un actiu pot ser una casa, llavors aquests pagaments serien el lloguer de la casa nets d'impostos, o l'actiu pot ser una acció, llavors el valor d'aquest actiu seria els pagaments, els dividends que treu l'acció, i llavors, o això podria ser un préstec que jo li faig a algú de vostès, llavors serien els interessos que vostès em van pagant. Quan jo sé el valor del pagament demà passat a l'altre, doncs els sumo tots i ja tinc el valor dels actius i amb això ens n'anem feliços. Això és el que ens ensenyen a l'escola, eh que sí? Llavors, el valor present d'un d'aixòncis és la sumatòria, és aquesta suma, i no s'espantin que aquestes són les darreres fórmules que posaré avui, encara que estava temptat de posar-ne moltes més, però aquestes són les darreres fórmules que posaré, és el valor present de tots aquests pagaments. I aleshores hi ha cursos sencers, i a vegades en escoles de negocis es fan 2 cursos tractant d'explicar com calcular el numerador i el denominador d'això, i com sumar-ho, quina és la tassa de descompte correcta quan hi ha risc, quina és la tassa de descompte correcta quan passa això o allò, com calcular el valor dels dividends futurs, com fer les hipòtesis, els diferents escenaris, etc. I aquest és un treball molt valuós, no dic que no sigui útil, però normalment aquest tipus de fórmules ens dirà que els preus dels actius són alts si els pagaments esperats són alts i els tipus d'interès són baixos. I aquestes fórmules es poden aplicar, tenen molta gràcia, perquè és el que volem en l'economia, volem fórmules on podem posar xifres i podem veure com funcionen les coses. I de fet, ho hem fet. I ara els hi mostraré. Si jo penso, això és una fórmula genèrica que aplica a qualsevol actiu. I per tant, una de les propietats d'aquesta fórmula és que si tinc una suma d'actius, el valor de la suma d'actius té que ser el valor de la suma d'aquestes fórmules. Les sumo totes i em té que donar. I per tant, jo puc fer aquests càlculs per Estats Units. Puc agafar tots els actius dels Estats Units, fer un càlcul que jo espero que rendeixin en el futur. Puc agafar, puc descomptar-los amb tipus d'interès, amb escenaris de tipus d'interès, i puc fer aquest càlcul. Aquest càlcul és un càlcul que és difícil, perquè, com vostès saben, puc fer moltes hipòtesis diferents i pot haver resultats diferents. Però bé, anem-lo a fer. Ho vam fer amb un treball, jo i 2 companys meus del CREI, vam fer un treball d'això i vam trobar aquesta cosa. Vull dir, per exemple, la línia blava és la riquesa dels Estats Units. Va des de l'any 50 anat pujant i com vostès veuen al final a mà dreta, quan arriba el 2000, cap allà al final, perdoni, sí, mà dreta seva, a mà dreta, vostès veuen que hi ha aquelles 2 pujades i baixades. Aquestes 2 pujades i baixades del final són el que els ensenyava jo abans. I aquesta línia vermella és el que obtenim que tindria que ser el preu d'aquests actius si utilitzessin fórmules d'aquell estil. Ara no és el moment d'explicar-los tots els detalls de com van fer aquest càlcul. Encara que si algú de vostès té interès, per mi és una delícia parlar-ne, perquè m'he passat hores fent aquest càlcul i hi ha altres que han fet aquest càlcul, però realment no importa molt la manera en què ho fa, sempre arribes a la mateixa conclusió. En el passat, més o menys, aquesta fórmula funcionava
Hi havia algunes excepcions. Als anys 70 es quedava una mica curta, però més o menys funcionava. Els 90, els 1990 i els 2000 no ha funcionat gens bé. El preu dels factors, el preu dels actius és molt més alt del que podem preveure amb aquestes fórmules de valor present. I aleshores què hi fem? Si aquest és el model que nosaltres tenim, nosaltres ens diuen, miri, vostè, un actiu és com anar al supermercat. Jo quan vaig al supermercat i compro una ampolla de llet, i compro unes galetes, o compro una verdura, o compro una cervesa, i tal i qual, vaig al caixer i el caixer em suma tot, i em diu, això és el valor de l'actiu, això és el valor de la seva factura, i vostè té que pagar. I aquestes fórmules estan basades en la mateixa idea. Jo agafo el preu d'avui, dels de demà, el de demà passat, i tal, el sumo, i això és el valor. Però esclar, aquí no sembla que funcioni això. Per què no funciona? Nosaltres, per entendre el per què no funciona, tenim que fer unes passes enrere. I tenim que fer unes passes enrere i modificar el nostre càlcul. Va haver-hi un article clau a la història de les finances del Paul Samuelson fa més de 60 anys, en què va dir, pensem una mica sobre aquests preus. Pensem, realment aquesta fórmula del valor present és correcta o no? I ell va dir, una de les coses que nosaltres no hem tingut present en el càlcul que jo he fet abans és que jo aquest actiu me'l puc vendre després. Jo he assumit que si avui jo comprava aquest actiu, l'aguantava tot el resto de la vida, i per això jo deia, bueno, un cop l'he comprat, ara ja el tinc, ja no el puc vendre mai més, i per tant el valor que em té és tots els pagaments que em farà. Però en el món real aquestes no són les estratègies d'inversió que nosaltres seguim. Jo en el món real compro avui una acció, potser la mantenc un parell d'anys i després me la venc. I quan calculo quin és el valor que té per mi aquesta acció, és el valor dels dividends durant dos períodes més el preu de revenda. Aleshores, un cop un té present això, pot ser que canviï, pot ser que el fet de que un actiu el puguis revendre contínuament i et canviï el valor que té aquest actiu. El Paul Samuelson ens va ensenyar que la manera de calcular aquests preus en un món en el qual hi havia revenda contínua d'actius era fer una fórmula recursiva que l'he posat aquí, que diu que el preu d'avui pel tipus d'interès té que ser igual al valor de demà més el valor de revenda. Aquest PT més 1 és el valor que jo espero que es pugui revendre demà. Llavors, el que va dir és que tindríem que agafar i tindríem que calcular els preus del mercat tenint en compte que es poden revendre. Això matemàticament vol dir que és un sistema recursiu, s'ha d'integrar aquesta equació i treure-la. I el Paul Samuelson ens va ensenyar com fer aquestes integrals, les vam integrar i fa 60 anys va agafar i va trobar aquest valor. Ostres, quan tu integres bé i ho mires, el Paul Samuelson va dir, el preu d'un actiu el puc dividir en dues parts. La primera part és el que ens ensenyen a les escoles de negocis. Fixin, aquesta primera part, si vostè veuen aquesta cosa, té dues parts. La primera part és el que ens ensenyen a les escoles de negocis. Fixi, és el mateix que tenia aquí, és la mateixa fórmula. És la suma de tots aquests actius. I la segona part, què és la segona part? És un límit. Quina cosa més rara, un límit allà. Què vol dir que el límit? És el valor de l'actiu en l'infinit futur. Què vol dir això? El Paul Samuelson va agafar i va dir, miri, sap què? Assumim que és zero. Així no ens molestaran. I li va donar un nom gloriós en això. Li va dir la condició de transversalitat. Què vol dir la condició de transversalitat? Vol dir que assumim que el darrer terme és zero, i llavors ell va demostrar que el valor present, si vostè es creu que el segon terme és zero, el valor present és igual si hi ha revenda o no hi ha revenda. I vam actuar, i vam seguir fent, i així s'ha fet molts anys. Però per què aquest valor té que ser zero? Sota quines condicions, quins models? En general, avui en dia sabem, i de fet, amb un altre treball, el Paul Samuelson mateix va escriure el primer model, que aquest valor no té per què ser zero. Que el valor d'uns actius, i aquest aspecte d'aquí, aquest component, això és el que he dedicat a la recerca els últims 12 anys. Vostès pensen, aquest home és un ximple. Com pot dedicar-se tants anys a estudiar aquest terme? El terme que surt d'una integral, d'una matemàtica. Què vol dir aquest terme? Jo els explicaré què vol dir aquest terme, perquè es pot entendre en clar i català. No fa falta parlar de fórmules. Jo els diré que els preus dels actius tenen dos components. Un component és el primer, que és el fonamental. I aquest fonamental,
Aquest component fonamental és el que vostès li ensenyen a les escoles de negocis. Aquest component et diu que quan els tipus d'interès són baixos, els preus pugen. Quan les expectatives de futur de les empreses són altes, els preus són alts. Aquest és el component fonamental, és el que sempre entenem i el que expliquem. Però també hi ha un segon component. Jo els explicaré a vostè que aquest segon component és molt interessant i fluctuacions en aquest segon component són les més importants a l'hora d'entendre el que ha estat passant en els darrers 25 anys a l'economia mundial. Jo els diré que aquest component, que li direm el component bombolla, és un esquema de piràmide. I els diré que el que fa moure aquest component és el que el mercat pensa sobre el mercat mateix. No és el que el mercat pensa sobre els actius en el futur, sinó que és el que el mercat pensa sobre el que el mercat farà en el futur. Aviam, com els explico jo això? Com els explico el que és? Jo tinc un exemple, ara ja no és la primera vegada que explico això, jo tinc un exemple que funciona. Mira, aprofitaré el president Arruga, que està aquí, i li diré, senyor president, miri, vostè, jo ara que faré aquesta cosa, això són uns mocadors, no tenen cap cosa, i jo li arranco això. Vostès veuen el que li he arrencat? Té algun valor això? Per a vostès? Si jo poso això a la meva tauleta de nit, cada matí em trobaré allà diners o coses, o un esmorzar preparat o alguna cosa interessant. Això, quin és el valor fonamental d'això? Zero. Si vostès miren quin és el valor que té això, demà no em donarà res, zero. Demà passat, zero. El següent, zero. Tal, zero. Llavors el valor del fonamental d'això és zero, veritat? Però jo ara li vull vendre al senyor Arruga per 100 euros. Com ho compra vostè? Possiblement no. Ah, vostè és un home prudent. Vostè és un home prudent. Però me'l compraria o no per 100 euros? Evidentment, aquí no. Aquí no. Negociem. I si aquest senyor que està aquí, perdoni que no sé el seu nom, però si aquest senyor que està aquí li compra dins d'un any per 110, amb tota seguretat? Ah, vostè aconsegueix interessos de més de 10% al banc? De moment encara no. Perquè si ho aconsegueix m'explica com ho fa. Però no, si vostè sapigués que aquest senyor d'aquí li compra demà per 110, vostè me'l compraria ara per 100? Evidentment, tampoc. Per què no? Perquè el compri ell. No, però aquest senyor, però vostè té uns estalvis. No, hi ha cap risc, jo li dic que amb tota seguretat li comprarà per 110. Li dic amb tota seguretat, confiï en mi de moment. Ah, llavors sí. Aleshores sí. Llavors sí. I vostè per què li comprarà amb ell per 110? Perquè el prendré per 120. Perquè el senyor de darrere, que somriu, li comprarà per 10% d'interès el següent any. És veritat o no? Si ho sapigués vostè que ell li compra, ho faria. Oi que podem seguir amb aquesta roda? Si tots estem segurs que el mercat el comprarà en el futur amb un tipus d'interès que és prou atractiu, això tindrà un valor, és veritat o no? I tot el valor d'això és el component bombolla, perquè ara he creat un actiu que no té component fonamental, no té cap component fonamental, això té zero, tots estem d'acord en que això no té cap valor, no té cap valor de producció, no té cap valor artístic, de consum, ni res. De fet, és una porqueria, no el voles, és enganxifós i tot. Aleshores, vostès, jo he estat creant, què he estat creant jo? Un esquema de piràmide. En el que jo li venc, vostè em dona diners en l'espera de que el següent li dongui diners i l'altre li dongui diners. Aleshores, per un esquema de piràmide que funcioni, vostès pensaran, no, però això no pot funcionar, al final peta i algú que es queda enganxat i tot això així. Bueno, hi ha condicions sota les quals un esquema de piràmide pot funcionar. Quines són aquestes condicions? La primera, perquè funcioni, té que donar una tassa de retorn, un interès que sigui atractiu respecte a l'alternativa, sí o no? El tipus d'interès té que ser alt. Si jo li hagués oferit, si aquest senyor li hagués comprat només amb un 1%, vostè probablement no l'hagués volgut, però un 10% era prou atractiu i vostè el volia comprar. Entenem? Aleshores, la primera condició és que el tipus d'interès que ofereix, la tassa de creixement de la bombolla, sigui lo suficientment gran perquè els inversors la vulguin comprar. Però la segona és, clar, si jo li he dit que va creixent sempre el 10% i l'economia creix, posem el 3%, vostè li vendrà al seu amic, li passarà a l'alt, li passarà, però quan arribi vostè potser ja no hi haurà prou calés per comprar-lo, s'haurà fet massa gran, veritat? Vostè ja no tindrà. Llavors, quan vostè no té diners,
La senyora ho entendrà i ja no li voldrà comprar al senyor d'allà. I vostè ho entendrà i no li voldrà comprar aquest senyor. Vostè ho entendrà i no li voldrà comprar. Vostè no ho comprarà i jo no ho podré mai vendre. En un mercat racional, en un mercat que tots els participants són persones racionals, es poden donar esquemes de piràmide amb equilibri, es poden fer components bombolles, sempre que la tassa d'interès sigui més baixa que la tassa de creixement. En contextes en què els interessos són baix i el creixement és alt. Per què? Perquè aleshores la taxa, la que creix la bombolla, és menor a la que creixen els estalvis. I aquest és problema de que de sobte no hi havia suficients estalvis per comprar-la, no és un problema. Aleshores nosaltres ens hem donat compte que aquesta component bombolla és un component, primer, que és factible i que hi ha molts equilibris en els nostres models, quan escrivim models teòrics, en els quals apareixen bombolles d'aquest estil sempre que els tipus d'interès siguin baix i les tasses de creixement altes. Quan les tasses de creixement baixen i els tipus d'interès altes, ja no és possible tenir aquestes bombolles. Aquest és el primer resultat. El segon resultat és que en aquests models són models que nosaltres diem d'equilibris múltiples. Diem models en què el que diem self-fulfilling, que no sé, com diries això, Jordi? Expectatives que s'autorealitzen, això mateix. Pues, en models hi ha expectatives que s'autorealitzen. Tornem a l'exemple. Vostè estava disposat a comprar-ho perquè sabia que en probabilitat un, el seu amic ho compraria i tots ho aniríem. I si tots pensem que tots ho comprem, aquest és un equilibri. Vostè m'ho compra i ho passa i és un equilibri, és perfecte, el mercat funciona. I tots són racionals, perquè vostè me l'ha comprat amb l'expectativa que aquest senyor li comprava i de fet aquest senyor li ho comprarà demà i vostè ho comprarà amb l'expectativa i es realitzaran. Però i si tots pensem que això és una tonteria? I si tots pensem que ningú ho comprarà? Si vostè pensa que ningú ho comprarà, no m'ho compra a mi, perquè pensa que aquest senyor no ho comprarà. Però és que vostè no ho comprarà perquè també pensa que tampoc li comprarà ningú. I vostè tampoc li comprarà perquè tal. Llavors ningú ho compra i això també és un equilibri en aquest model. I també som racionals. Si el mercat pensa que ningú ho comprarà, jo no vull comprar-lo. Si el mercat pensa que tothom ho comprarà, jo vull comprar-ho. Ja tenim aquí dos equilibris. Aquests dos equilibris no hi ha certesa, com vostè deia, perquè o sempre ho compra o no ho compra. Però hi ha equilibris que també introdueixen incertesa. Imagini que jo li dic que aquest senyor li comprarà amb una probabilitat. Per exemple, 90% que sí, però 10% que no, que digui que no. I vostè ho calcularà, miri, el 10% amb 90% de probabilitats i ho perdo tot amb el 10% de probabilitats. Potser també li val la pena fer-ho, malgrat el risc, tenint en compte les expectatives. Aleshores vostè doncs potser ho compra, potser no. Si ho compra, fantàstic, passa al següent, que també hi ha una probabilitat. Doncs aquests equilibris també existeixen. També ens trobem en el mercat que hi ha bombolles que fluctuen. Que fluctuen basat... No, fixi's que tot el rato jo els estic dient, no els estic dient pensi, quina és la seva expectativa de lo que farà aquest actiu, si donarà un dividend molt gran l'acció o si la casa tindrà uns lloguers molt alts. Ni n'he parlat, l'únic que estic dient és pensi què és el que farà el seu inversor. Són expectatives del mercat sobre el propi mercat. Aleshores, un cop recuperes de Samuelson, de l'article de Samuelson de fa 50 anys, aquest component bombolla, i comences a pensar en ell, te'n dones compte que està capturant, no és una tonteria matemàtica, no és una cosa abstracta, està capturant un aspecte molt fonamental dels mercats financers actuals. Els valors dels actius tenen dos components, el component fonamental i el component de bombolla. I quan els mercats fluctuen, fluctuen per motius que poden estar a qualsevol lloc de la fórmula. Aleshores, un pot tornar enrere en aquest càlcul i pot veure que la manera en què el vermell, la línia vermella, és el valor nostre estimat del fonamental. I les discrepàncies entre la blava i la vermella és el component bombolla. Podem interpretar-ho des del punt de vista d'aquesta teoria com el component bombolla. Un cop entenem això, veiem que un estimaria aquestes dades dient, un pensaria en aquestes dades dient que al començament dels anys 90 el mercat es va fer molt optimista i el mercat es va engegar un esquema de piràmide macroeconòmic. Als actius se'ls va afegir valor. Com se'ls va afegir valor? El component bombolla. I per què tenien aquest valor? Per què la gent estava disposat a comprar empreses un valor més gran que el valor present dels dividends que posava? Perquè esperava que en el futur la gent també els hi comprés amb un valor més gran. Per què la gent comprava cases
per un preu que era més alt que el valor present de tots els lloguers que les cases donaven, perquè pensaven que en el futur les cases també les pagarien a un preu més alt. I que era cert, bueno, probabilitat sí, durant molts anys va funcionar. Vostè va comprar perquè amb molta probabilitat el seu amic ho compraria, i ho va comprar. I vostè ho va comprar perquè amb molta probabilitat vostè ho compraria, i ho va comprar. I vostè ho va comprar pensant que amb molta probabilitat vostè compraria, però potser vostè es va tornar pessimista i no li va comprar, i llavors vostè ho va perdre. Aquest tipus de xocs pot entrar en el model, i aquesta és la primera part de la recerca que nosaltres fem. La primera part de la recerca és tractar d'entendre o de descomposar o pensar fins a quin punt els moviments dels preus són moviments del fonamental i de bombolla, i estem plenament convençuts, per motius que són molt aparents, etc., que els moviments dels preus dels actius que jo els explicava abans, aquesta pujada del 3,5 al 4,5, baixada i pujada una altra vegada i baixada, és el fruit de moviments del component de bombolla. I aquesta és la nostra hipòtesi de treball. Molt bé. Doncs aquí m'ha arribat. Aleshores jo agafo i dic, bueno, doncs molt bé, he agafat Samuelson, he utilitzat les seves idees, m'he donat compte que tenen una interpretació de mercat, en el mercat molt clara, que em donen un instrumental per pensar què és el que està passant en el mercat, però ara jo vull pensar, i com del fet de que vostè compri aquests esquemes de piràmides o que apareguin aquests esquemes de piràmide en el mercat, quins efectes macroeconòmics tenen? És una pregunta natural que ens fem com a macroeconomistes. No és una pregunta original. La primera persona que es va fer aquesta pregunta va ser un investigador francès, en Jean Tirol, fa l'any 85, doncs ja fa gairebé 30 anys. El Jean Tirol, bueno, jo, perdoni, volia explicar-los també que molts dels moviments de crèdit són també com bombolles. El crèdit és com una bombolla. Jo perquè li dono, a vegades, moltes vegades hem donat crèdit a empreses que tenim tota la seguretat de que aquestes empreses no seran capaços d'aconseguir uns beneficis que puguin justificar aquest crèdit, que puguin tornar aquest crèdit. Llavors, per què el donàvem, aquest crèdit? Opció número 1, no sabem el que fem, però escolti, hi ha molta gent que treballa en aquests sectors i que intenten guanyar calés, vull dir, no són beneits, vull dir, saben el que fan. L'altra possibilitat és que jo dono un crèdit, jo sé que l'empresa no el podrà pagar, però sé que algú li donarà un altre crèdit en el futur que m'ho pagarà. I podem anar seguint. I el crèdit també té aquest aspecte de bombolla o d'esquema de piràmide. Hi ha unes fluctuacions grans del crèdit a l'OCDE per país. Bueno, anem al model de Tirol. Primera persona que va pensar què és el que feien les bombolles en la macroeconomia va ser un model que és un model clàssic, és un dels models més macos que tenim els macroeconomistes, per aquells que ens agradaran les matemàtiques i la bellesa de la construcció teòrica. És un model preciós, però és un model que té uns resultats que estan tots cap per avall, ara els explicaré. El senyor Tirol va agafar i va dir què passaria amb el nostre model macroeconòmic estàndard, amb un model de tipus dels que utilitzem els macroeconomistes per fer l'anàlisi macroeconòmic, què passaria si nosaltres introduïm aquest tipus d'esquemes de piràmide i bombolles, un mercat en què la gent compra aquests esquemes de piràmide. I el senyor Tirol va arribar a la conclusió de que les bombolles reduïen la inversió. I com pot ser això? Com pot ser? Miri, tornem al paperet. Si vostè, jo li estava dient, vostè ara té uns diners que els vol guardar fins dins d'uns anys. Vostè vol fer alguna cosa amb aquests diners. I jo li dono, vostè té una opció. Una opció és agafar i pues, fer una inversió o portar-lo al banc perquè el banc li doni algú que fa una inversió. I l'altra opció és donar-me el paperet a mi, comprar-me el paperet a mi. Si vostè em compra el paperet a mi, jo ho agafo i m'ho consumeixo, el que sigui, i vostè llavors deixa de fer la inversió. O sigui, el primer resultat que va obtenir el senyor Tirol és que quan apareixien aquestes bombolles absorbien part dels estalvis de l'economia i reduïen la inversió. És un model que va ser clau en el desenvolupament d'aquest aspecte de la macro, perquè ens va ensenyar tècnicament com introduir aquestes bombolles en un model d'acumulació de capital. Com poder entendre la manera de modelar matemàticament aquest fenomen. Aleshores, des del punt de vista tècnic, és un model brutal. És un model senzill que es pot entendre
amb molt poc, l'ensenyem el primer curs de macro, l'ensenyem, etc. i tal. És un model senzill des del punt de vista tècnic, però conceptualment molt ric. Però quin és el problema que té aquest model? Que quan introduem bombolles, quan al mercat apareixen aquestes bombolles, la inversió es redueix, perquè les bombolles fan el que ell li deia a l'efecte crowding out, que s'absorbia part dels estalvis i deixava menys estalvis per a l'economia. De fet, les bombolles en el seu model eren molt similars als efectes del deute públic. I de fet va utilitzar el model de Diamond, que va ser, que era el seu director de tesi, quan ell estava treballant allà. Diamond era el, va escriure un model de com el deute públic feia un crowding out de l'inversió privada. Hi va haver-hi tot un debat sobre els efectes del deute públic, etc. Pues el senyor Tirol era el seu estudiant i va utilitzar el model de Peter Diamond per estudiar les bombolles i va veure que els efectes eren molt similars. Aleshores, quina és la implicació d'això? Bueno, la implicació d'això és que en el model de Tirol, quan nosaltres el posem en un ordinador i fem xocs i apareixem les bombolles, quan apareix una bombolla, l'activitat econòmica col·lapsa. La inversió cau, l'output cau, etc. El consum augmenta. És una característica d'aquest model. El consum augmenta, però la inversió i tal. Però jo els he ensenyat abans unes gràfiques que quan apareixen les bombolles, què passa? La inversió augmenta, l'output augmenta, etc. És un model que no té cap opció de donar-nos una explicació acurada del que està passant, perquè té una de les correlacions entre aquestes variables que no són correctes. Un altre problema d'aquest model, que poso altres problemes empírics, que no els hi parlaré en detall aquí, però el model tenia altres problemes empírics. Un problema molt important és que la condició perquè apareixessin les bombolles en aquesta classe de models, que jo els he dit que tipus d'interès baixos, tassa de creixement alta, es convertien també en que això necessitava que l'inversió fos més alta que la fracció de les rendes del capital. Per exemple, vosaltres saben que la tassa d'inversió en les economies occidentals normalment és el 18, el 20%, el 16, el 23, una cosa així. La fracció de les rendes del capital tendeix a ser un 40%, un 40 algo, un 36, una cosa d'aquest estil. Aleshores, una de les implicacions d'aquest model és que només podien haver-hi bombolles quan les rendes del capital eren més baixes que la inversió, però la realitat semblava al revés també. Aleshores, al final dels anys 80, aquest model va aparèixer l'any 80, al principi dels 80, es va publicar l'any 85, i al final dels anys 80 ja tothom havia abandonat aquesta línia de recerca. Teníem ja dues peces, però totes les peces semblava que ningú els agradava. Per un cantó teníem aquell component bombolla del Samuelson, pelat que era molt interessant teòricament, però que ningú li feia ni cas. No li feien cas als macroeconomistes, no li feien cas a l'escola de negocis, ningú. Per l'altre cantó teníem un model, teníem el senyor Tirol que ens havia ensenyat com col·locar o com estudiar aquests esquemes de piràmide dins de models macroeconòmics. Però quan ho posàvem aquests esquemes de piràmides generaven un comportament en els models que era molt poc en sintonia amb el que observàvem en les economies reals. Aquí és on cal tornar i és on vam començar a agafar-ho. Quan vam començar al final dels anys 90, quan estava, i a principis dels anys 2000, quan estava mirant aquest creixement brutal de les bombolles, en el creixement brutal del valor dels actius als Estats Units, estava pensant jo allà, quines coses, com puc pensar en això, quins models tenim? I vaig recordar aquests treballs del Samuelson i aquests treballs del Tirol. I una de les coses que ens passa als economistes teòrics és que quan hi ha una teoria que és molt maca i molt interessant, ens costa llançar-la, no? Ens costa llançar-la perquè té algú que sembla molt clar, molt net. Llavors vam començar a pensar, i el que ens vam donar compte, o el que em vaig donar compte en aquell temps, i en altres col·laboradors també, com en Ricardo Caballero, també de l'MIT, vam començar a pensar, com podem recuperar el model de Tirol? Quines hipòtesis hi ha que ens regeneren aquests resultats, però l'aproximació al problema sembla la correcta. I llavors ens vam veure, i ara jo els explicaré unes quantes coses, així breument, de com nosaltres vam intentar agafar aquest model del senyor Tirol i reconvertir-lo en un model que creés un tipus d'actuacions, un tipus de prediccions que són similars a les que observem a les dades. Deixi'm repetir-los el que nosaltres estàvem fent. Quan jo li venc això per 100 euros al senyor Arruga, al president Arruga, i vostè me'ls dona,
com que sóc el creador de l'esquema de piràmide, jo l'he encetat, jo tinc 100 euros per res, vostè me'ls ha donat a mi a canvi de res, a canvi d'un paperot. O sigui, d'entrada jo guanyo 100 euros, i això és un xoc riquesa. En una economia en la qual les empreses es creen, i per crear una empresa gastes 100.000 euros i de posar que te cobres 200.000, aquest 100.000 és una creació de bombolla, és una creació de riquesa. Quan tu fas una empresa i l'obres, i aquesta empresa ja generarà uns beneficis determinats, però tu vas al banc i el banc et dona més d'aquest valor, això estàs creant una bombolla. O sigui, els que creen les bombolles, jo quan he creat aquest paperet i l'he passat, tinc un xoc, que és el xoc a la riquesa. De sobte tinc més diners, sóc més ric. I qui m'està donant aquests diners? Qui m'està donant aquests diners? Com els dona el president Arruga? No, el president Arruga no me'ls dona. Perquè ell, això, li vendrà a vostè, o sigui, a ell li tornaran els diners. I vostè, que és el que paga? No, no, vostè no, el senyor de darrere. Vostè, senyor de darrere? No, no, vostè no, tampoc. Va passant, qui ho paga? Ho paga algú en el futur. Algú en el futur que està tan allunyat que no importa. No ho paga ningú. És com una paradoxa d'infinitat. I això és un xoc riquesa. De sobte jo sóc més ric i no hi ha ningú que sigui més pobre. Perquè el senyor Ruga que m'ha donat això, a canvi li ha donat això, però això té aquest valor. Jo m'he assignat aquest valor d'inici d'un esquema de piràmide. Això el model de Tirol no ho va tenir present. El model de Tirol pensava en bombolles que havien començat des del principi dels temps. I aquest efecte de xoc de riquesa no l'havia modelat. Ell el que havia modelat és el segon, els guanys d'eficiència deguts a la creació d'un actiu nou. El senyor Arruga, el president Arruga, m'ha comprat això perquè li donava més que la seva inversió alternativa i per això tenia eficiència. Ell estava més content de tenir això que dona un 10% que les inversions al banc, que entenc que li donen menys del 10%. Aleshores, aquest segon aspecte és el que modelava el Tirol. Els nous models, la nova família de models que hem desenvolupat en els anys 2000, fixen molta de la seva atenció en aquest xoc de riquesa. Cada vegada que una bombolla apareix, creem riquesa de net, i aquesta riquesa la podem utilitzar. La podem utilitzar per invertir, la podem utilitzar per fer altres coses. Aquests nous models que tenim també s'han enfocat en un altre tema, que són les friccions financeres. En models de friccions financeres hem demostrat que les bombolles ajuden la inversió. Per què ajuden la inversió? Les bombolles. Fixin que en el model del senyor Tirol les bombolles competien amb l'inversió. La gent preferia comprar esquemes de piràmide en lloc de fer inversions reals. En aquests models ajuden. Miri, jo els hi vaig dir uns exemples. El primer model que vaig treballar, aquí està la dada de publicació, però aquest model el recordo que vaig escriure l'any 2001, és un model en què una de les coses més espectaculars dels anys 90 és que a la vegada que el valor de les empreses augmentava, teníem aquestes empreses tecnològiques que tenien tant valor, etcètera, etcètera, el cost del capital anava baixant. I totes les mesures del que diem el cost del capital, el cost de construir una empresa, anava fent baix. Cada vegada era més baix el cost del capital, hi havia estimacions. Bueno, una manera en la qual les bombolles financeres ajuden és perquè quan apareixen bombolles financeres en el mercat, qui les compra? Les compra la gent que té males inversions, que té vostè... Perdoni, senyor Ruga, però vostè tenia una inversió que era menys del 10% i per tant la comprava. Però el senyor que està allà sentat, ell té una inversió molt bona del 20%, que li dona el 20% i ell no me la comprarà mai. Veritat que no me la comprarà, vostè té un 20%. No me la comprarà, faci veure que sí. Diu, vostè té un 20% i aleshores no m'ho comprarà. Però el senyor Ruga té un 10%, llavors ell menys del 10% i m'ho compra. Però quan el senyor Ruga para d'invertir, perquè el senyor Ruga ja diu, bueno, ara li compro el paperot al Jaume, i en lloc d'invertir li compro el paperot al Jaume. El senyor Ruga baixa la demanda dels béns d'inversió i a vostè li són més barats. I a través d'aquest mecanisme, tan senzill, els inversors dolents, perdoni senyor Ruga, però els inversors amb poca productivitat, entenc que és un exemple i és tot ficció, però els presidents, els inversors amb mala productivitat compren les bombolles, redueixen la demanda pels béns d'inversió i tal, i els costos d'inversió són molt més baixos pels altres, que llavors expandeixen inversió productiva i inverteix el capital. Un cop introduïm aquest efecte en el model, les bombolles eren expansives, portaven a millor inversió, augmentant de capital, més consum, més output. Un segon efecte, que ha estat treballat per el Ricardo Caballero, especialment, company meu en l'MIT durant aquesta època, era un efecte liquiditat.
L'efecte liquiditat era molt senzill. Vostè imagini que té una empresa. Vostè té una empresa i vostè sap que a lo millor demà tindrà una bona inversió per fer. Potser sí, potser no. Però els seus actius són bastant il·líquids. No pot agafar i no pot demanar calés. Llavors el que vostè fa és mantenir una mica de caixa, no? Per si passés alguna cosa i necessités aquests diners. En un món en què hi ha esquemes de piràmide que donen alts retorns, el que vostè està mantenint a la caixa li està donant un alt retorn perquè vostè està mantenint un esquema de piràmide que es vendrà en el seu moment i això fa que vostè decideixi tenir més diners en caixa i poder aprofitar més les possibilitats d'inversió. És a dir, el cost de mantenir liquiditat en l'empresa es redueix. Llavors, en períodes de bombolles, el cost del capital és baix, afecta el cost del capital que vaig treballar. Efecte número dos, l'efecte de liquiditat, que va treballar en Ricardo Caballero, més que tots. I darrerament el Jan Tirol, que havia treballat amb això fa 30 anys, s'ha tornat a treballar, els agrada aquests models, i el tio s'ha posat un altre cop a treballar i també està treballant amb aquest efecte de liquiditat. Això és una altra manera en la qual les bombolles poden augmentar la inversió. Com? Ja els he dit, número un, reduint el cost del capital, número dos, reduint el cost de mantenir liquiditat a l'empresa. Però hi ha un tercer factor, hi ha algun altre més, però jo em ficaré en aquests tres, hi ha un tercer factor que és el que jo penso que és el més important. I que és el que he estat treballant amb un company meu del CREI, l'Alberto Martín, un altre investigador del CREI, que portem bastants anys treballant amb aquest aspecte. I aquest aspecte del que fan les bombolles és el que nosaltres li diem l'efecte col·lateral. Què vol dir l'efecte col·lateral? Miri, jo, com qualsevol persona que és un empresari, bueno, jo no sóc un empresari, però com qualsevol empresari, si vull fer una inversió i necessito finançament, vull anar al banc. Jo vaig al banc o poso bons en el mercat. En el mercat. Jo vaig al banc i el banc em mira i em diu, bueno, senyor Ventura, vull dir, quan li deixarem depèn del que vostè em pugui prometre que tindrà en el futur. Jo el miro i dic, bueno, en el futur tindrem aquests beneficis, tal i qual. Diu, sí, bueno, molt bé, tindrà aquests beneficis, però no estic molt segur, potser no són molt alts, potser sí que té els beneficis, però vostè agafarà els beneficis i s'anirà a viure al Brasil i no me'ls donarà, o potser sí que tindrà els beneficis i no s'anirà a viure al Brasil, però amb el sistema judicial que tenim aquí em costarà un any que vostè em pagui, jo no li dono. Però què passa si el valor de la meva empresa és molt alt? O si altres persones entren l'endemà em prestaran? Llavors la persona que m'està prestant avui pot estar pensant, bueno, el senyor Ventura demà tindrà beneficis però no m'arribarà ni un a mi perquè el sistema judicial no funciona o s'escaparà al Brasil o el que sigui. Però i si altres persones li donen crèdit al senyor Ventura? Home, si altres persones li donen crèdit em pagarà amb el crèdit que ell rebi. Sí o no? Però bueno, li deixem. Jo sé que el mercat li deixarà, jo li deixo avui. És el mateix. Si vostè sap que això li compraran, vostè m'ho compra avui. Si l'empresa pensa que li donaran crèdit, que demà pues, avui li donen crèdit igual. Aleshores, aquest efecte col·lateral queda bombolles de crèdit. El fet de que demà jo tindré crèdit o que el valor de les empreses és alt em dona col·lateral, em dona la capacitat de prometre uns fons en el futur que fa que avui em donin prestat. Aleshores, en els models que hem treballat amb el meu company Alberto Martín i jo, són models en els quals l'aparició de bombolles fan a les empreses, els donen col·lateral i això fa que el mercat de crèdit funcioni. En un món en el qual els mercats de crèdit no funcionen massa bé, deguts a moltes friccions, les bombolles financeres donen a les empreses aquesta capacitat d'endeutar-se. Això fa que augmenti la inversió, que augmenti el treball, etc. Aquests són el tipus de models que nosaltres treballem. Jo, bueno, això és, per exemple, és amb un model que vam escriure en un article que tractava d'analitzar la crisi, però això és una, el que diem equacions de impulse response, impuls i reacció, són funcions d'impuls i reacció. Per exemple, aquí tenim diverses variables, a la primera és la bombolla, a la segona és l'estoc de capital, quan la bombolla surt. Aquest és un model que la bombolla apareix al moment zero i en el moment T va caure. I vostès veuen a la seva mà dreta, aquí, el primer és la bombolla, el segon és l'estoc de capital, puja quan la bombolla ve i després cau, el consum puja i després cau, el valor del mercat de la borsa puja i cau, els tipus d'interès són baixos durant la bombolla crea aquests tipus d'interès baix, la intermediació, la capacitat de crèdit, aquesta és la finestra clau,
puja durant el creixement societal. Això és el que ens diu el nostre model matemàtic quan el posem a l'ordinador i ho fem córrer una mica i veiem què passa. Aleshores, en els nostres models, el model que jo em vull enfocar en els darrers, tinc 5 minuts o... Sí. 10 minuts? Perfecte. No, és que ara de sobte no sabia a quina hora havíem començat i com que jo sé que m'agrada parlar, i ja els he dit que parlar de la meva recerca m'entusiasma, és a dir, no els podria tenir aquí segrestats molta estona. Perfecte. No, és que ara de sobte no sabia a quina hora havíem començat i com que jo sé que m'agrada parlar, i ja els he dit que parlar de la meva recerca m'entusiasma, és a dir, no els podria tenir aquí segrestats molta estona. Aleshores, en el model que l'Alberto Martín i jo hem estat desenvolupant, són models que tracten de veure quin és l'efecte de les bombolles en l'economia, i això depèn del col·lateral. Nosaltres veiem que si ens trobem en una economia que ja té suficient col·lateral fonamental, és a dir, que les empreses poden prometre als seus acreedors suficients dels seus beneficis futurs, les bombolles tenen l'efecte negatiu del model de Tirol. És a dir, si nosaltres estem en un món que les empreses obtenen crèdit amb molta facilitat, perquè les empreses estan forçades a pagar, vull dir, els bancs no tenen cap problema en cobrar de les empreses. El que nosaltres diem el sistema d'enforcement, el sistema per al qual la justícia, etc., obliga a pagar els acreedors, funciona molt bé. I hi ha molt col·lateral i les perspectives de futur són molt bones. I els bancs estan disposats a prestar. En aquest cas, la bombolla no ajuda massa, perquè com que l'economia ja té molt de col·lateral, com que el mercat de crèdit funciona molt bé, quan la bombolla ve, competeix amb la inversió i redueix l'estoc de capital. Aquest és l'efecte Tirol. Però si en canvi nosaltres vivim en una economia en la qual hi ha poc col·lateral, les empreses tenen dificultats en prometre als bancs els seus beneficis futurs, perquè els bancs entenen que el sistema judicial no funciona molt bé i que no podran cobrar en el futur, quan els problemes d'impagament són seriosos, etc. i tal, en aquests casos les bombolles tenen un efecte positiu perquè augmenten aquest col·lateral i augmenten la quantitat d'inversió i estalvi que hi ha a l'economia. Doncs nosaltres hem expandit el model de Tirol per considerar aquest cas. I aleshores, a vegades, l'efecte crowding out domina, a vegades l'efecte crowding in domina. Crowding in vol dir que crea més inversió a la bombolla. Quin efecte domina? En general, nosaltres trobem que a les economies occidentals o a les economies de mercat, nosaltres pensem que el col·lateral manca, que no hi ha prou col·lateral. I que en general bombolles que són petites, que no són massa grans, l'efecte crowding in domina i l'efecte de les bombolles és expansiu. Les bombolles permeten el crèdit. Jo, miri, jo no tinc bones inversions, jo, el senyor Ruga i jo no tenim bones inversions per fer, però no li volem donar diners prestats a aquest senyor d'aquí perquè pensem que no ens ho pagarà. Però quan pensem que l'endemà vostè aconseguirà crèdit, el senyor Rugalló diu, va, doncs sí, donem-li perquè l'endemà tindrà crèdit i ens podrà tornar a pagar. Aquest crèdit, que és una bombolla, és el col·lateral. Aleshores, en moments en què vostè no... Si vostè ja en tingués prou, la bombolla no ajudaria per res, perquè ja li deixaríem els diners igualment. I l'únic que faríem seria comprar la bombolla en lloc de deixar-li diners. Però quan vostè crearà bombolla en el futur, nosaltres avui li prestem més i el mercat financer funciona més. Aquest és l'efecte crowding in. Nosaltres creiem que en les economies actuals, si la bombolla, unes bombolles petites o mitjanes són bones. Inclús una mica grans, jo diria. Quan les bombolles es fan massa grans, aleshores ja et comencen a ser dolentes. L'efecte crowding out comença a dominar, perquè ens hem passat de col·lateral. Hi ha massa col·lateral. Bueno, nosaltres hem escrit aquest tipus de model i el que podem simular. Miri, això és una cosa que han fet els nostres ajudants de recerca. L'han programat en l'ordinador. Una economia que teníem era que l'economia aquesta que diem Martín Ventura, que nosaltres hem expandit la de Tirol. I ara els explico una mica, els explico una mica què és el que estan vostès veient aquí. El que estan vostès veient a la seva esquerra dalt de tot és la bombolla. I nosaltres tenim una economia i vull veure com l'economia funciona. Llavors, en aquesta economia té molts equilibris i aquests equilibris depenen
de les expectatives del mercat, de què pensa el mercat sobre el mercat mateix, com els estàvem fent a baix. Li vaig explicar els panels un a un, els de la dreta i els de l'esquerra, i després els ensenyaré una sèrie d'això. Aquesta economia és una economia molt tranquil·la. No passa mai res, no hi ha altres xocs que els xocs aquests a la component bombolla. L'únic xoc o l'única cosa que crea moviment en aquesta economia és el moviment bombolla. Llavors, en els panels que vostès tenen a la dreta, dalt de tot veuran una B. Això és com la bombolla funciona. Si vostès, miri, nosaltres vam fer anar aquest model durant 10.000 períodes i jo aquí els hi poso del 7.900 fins al 8.100. Els hi poso perquè esperem un rato que l'economia arribi a un estat estacionari i llavors ja sé que més o menys és el que prediu l'economia al llarg termini. Aleshores, vostès veuen que va començar sense bombolla, estava a zero. I de sobte puja, pum, una miqueta, però cau ràpid. Nosaltres en aquesta economia li posem quatre tipus de bombolles. Bombolles que exploten amb molta facilitat, és a dir, que amb molta possibilitat poden explotar, i altres que exploten amb poca facilitat. Unes que són grosses i les altres que són petites. I aquestes, el panel segon i tercer, el que posa N i el que posa delta, la N és el tamany de la bombolla. O sigui que vostès veuran que això és com una escala, no? Fa puja, baixa, llavors puja molt i baixa, puja molt i baixa. Esperi, els hi diré així amb més detall. Ah, si em permet això, potser serà millor. Aquesta d'aquí, això és el tamany de la bombolla. Veuen que venen amb dues mides. Aquesta és la mida petita i aquesta és la mida gran. I aquí no hi ha bombolla, zero. D'acord? I això d'aquí és lo arriscada que és la bombolla. Aquesta és una bombolla que la probabilitat de que exploti és petita, aquesta també, i aquesta és una bombolla que la probabilitat de que exploti és gran. D'acord? Llavors, això nosaltres ho posem en un ordinador i l'ordinador amb un d'aquests generadors de números random, que són, bueno, de variables aleatòries, doncs crea aquests xocs i veurem què passa a l'economia. Llavors, per exemple, aquí va haver-hi una bombolla que era bastant tranquil·la, perquè era petita i tenia poca possibilitat d'explotar. Jordi, perdona. Aleshores, de cop va durar una miqueta, però va explotar. Llavors no va haver-hi bombolla, i en aquesta economia de joguina, llavors va aparèixer una altra bombolla. Aquesta bombolla tenia poques probabilitats d'explotar, i a més era grossa, i va durar un temps, i pum, i va tornar a caure. Llavors va tornar a pujar, va caure, etc. I aquí en tenim d'altres, no? Va passar. Això és el que va passar entre el període 7.900 i 8.100 d'aquesta simulació. Aleshores, nosaltres volem... Quins són els efectes reals d'això? Bueno, vostès, si venen aquí... Perdona, si vostès venen aquí, veuran... Aquí, això. Quan la bombolla aquesta apareix, no sé com posar-me per no tapar-los a tots, com vostès veuen aquí, quan la bombolla va aparèixer, què va passar? Us puja l'estoc de capital, la inversió, puja la quantitat d'intermediació, això és la quantitat de crèdit bancari, els tipus d'interès va mantenir baix, no va canviar en aquest cas, i això és una mesura de consum o de benestar econòmic, i augmenta, tots feliços. Aquesta bombolla ens va fer tots feliços perquè va crear col·lateral, van poder fer bones inversions, van poder consumir més. De sobte va caure i bueno, se'n va manar. Fixin que hi ha una cosa que és interessant, és que quan ve la recessió et passes d'això i torna a pujar, o sigui, perds una mica la recessió, a l'acabar la bombolla estàs pitjor i tornes a recuperar la situació sense bombolla. Fixi's, què va passar amb la segona bombolla? La segona bombolla és molt més grossa, fixi's, va ser molt més grossa. I va començar, al principi, la bombolla et crea una expansió, però quan ja es va fent grossa, comença l'expansió a baixar, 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 i de fet la bombolla és dolenta. Aquí et baixa l'estoc de capital, segueix augmentant la intermediació, però baixa l'estoc de capital i et baixa aquí el nivell de benestar, eventualment. Doncs això és el que fem. Això és el que fem. Creem en aquests ordinadors, simulem i veiem què és el que passa amb aquestes bombolles i fins a quin punt poden explicar o no el que veiem a la realitat. Aquesta és una economia en la qual no hi ha cap altre tipus de xoc de productivitat, no hi ha xocs de productivitat, no hi ha un altre tipus de xoc, tot és la bombolla. Una es pregunta, i si l'economia és realment així, si nosaltres vivim en un món que té alguna cosa a veure amb aquest món teòric, si vivim en un món en el qual el que el mercat pensa sobre el propi mercat determina el preu dels actius. En un món en què els preus dels actius determinen el col·lateral,
amb un món en el qual el col·lateral determina la quantitat de crèdit que es pot donar i l'augment d'inversió. Si vostès pensen que això són característiques del món real, que aquest model captura, un es pot preguntar, i aquest resultat que produeix el model és òptim? És el que voldríem? O hi ha alguna manera de fer una política econòmica en aquest model que ens millori això? És bo que tinguem aquestes fluctuacions en el capital, aquestes fluctuacions en el tipus d'interès, fluctuacions en el crèdit, fluctuacions en el benestar i el consum. És òptim o no? Bueno, la resposta és no. I el que estem tractant també és de pensar quin tipus de polítiques poden millorar aquesta d'això. Si llavors utilitzem el nostre laboratori per pensar, és aquest tipus de model. Permeti'm, bueno, aquesta és una economia que, a més, ara veuran més ratlles, que sembla més raro, perquè ara tenim xocs a la productivitat i xocs a la bombolla. És una economia que a vegades sí, a vegades són més productius i a vegades són menys. Les empreses a vegades tenen oportunitats d'expansió i a vegades no tenen oportunitats d'expansió. Però a part també hi ha xocs a la bombolla. A vegades el mercat pensa que el mercat serà optimista i a vegades el mercat pensa que el mercat serà pessimista. I són expectatives autorrealitzades. Quines són les implicacions, com els estava dient? Què hem tret d'aquesta recerca? Un, les bombolles són de vegades massa grans i de vegades massa petites. A vegades l'economia en general hi ha massa poc col·lateral. Hi ha poc col·lateral a l'economia. Aleshores, una mida intermitja de bombolla és bona perquè proveeix col·lateral. Però si ens passem de llarg, hem posat massa col·lateral a l'economia i les bombolles comencen a absorbir els estalvis i a reduir la inversió que hi ha. Això és el primer resultat. A vegades són massa grans, a vegades són massa petites. Segon resultat, no hi ha cap mecanisme de mercat que reguli la mida òptima de la bombolla. Perquè la mida de la bombolla en l'equilibri de mercat depèn de les expectatives i de la manera que tots ara érem optimistes i compràvem aquest esquema de piràmide, de sobte tots som pessimistes i no la volem comprar. I no ha canviat res a l'economia, no ha canviat absolutament res. I de cop tenim zero bombolla, tenim una bombolla molt gran, tenim una bombolla intermitja, tenim una altra, això varia respecte a les expectatives. Com es poden? No podem. No hi ha cap mecanisme que el mercat autorreguli amb això. És en aquestes condicions que una autoritat fiscal o un banc central pot gestionar les bombolles. I nosaltres estudiem quin tipus de política, dins d'aquest model, un banc central o una autoritat fiscal pot utilitzar per gestionar les bombolles. Per exemple, quina manera nosaltres hem mostrat, per exemple, en aquestes simulacions, en aquesta economia de joguina que els estava explicant i descrivint fa uns minuts, l'Alberto Martín i jo, hem posat un banc central que té les següents funcions. Pot posar impostos al crèdit, pot posar subsidis al crèdit, però té el mandat de no fer guanys ni pèrdues. És a dir, que no tingui cap cost pel contribuent. Aleshores, hem intentat mirar, aviam si això. I nosaltres veiem que això pot millorar el benestar sense cost fiscal. En particular, nosaltres veiem, hem mostrat en aquest tipus de model, aquí són les simulacions, ara això és la mateixa simulació que hem vist abans, però vostès veuran una ratlla que és una ratlla de color, és així com a trossos, saps? Una línia discontínua que veuen. Fixi's, aquesta línia discontínua és la que obtens amb la política òptima. Per exemple, la política òptima accepta les bombolles, però fa una política d'estabilització o de gestió del mercat de crèdit. Com que nosaltres pensem que les bombolles actuen a través del col·lateral i el mercat de crèdit, el govern o l'autoritat intervé en el mercat de crèdit i com vostès veuen, les intervencions del govern també afecten el tamany de la bombolla. Si miren aquesta d'aquí dalt, l'afecta una mica, però no massa. Aquesta és la intervenció, miri, aquesta és la intervenció d'aquí. Quan estem per sobre de zero, estem fent subsidis al crèdit. Quan estem per sota de zero, estem fent impostos al crèdit. Estem imposant a cada préstam que fas i tens que posar un impost. I quan estàs allà, tens doncs un subsidi. No té cost fiscal aquest tipus d'aixòtis, perquè impostos i aixòtis tenen que ser tals que es fa net, no poden demanar impostos a la gent, etc. Es tenen que autofinanciar aquesta agència o aquest banc central o el que sigui. I aleshores, amb aquesta política, aconseguim estabilitzar l'estoc de capital, mirien allà, l'estoc de capital, la línia aquesta, a un nivell que és l'òptim, que és més alt que el que es aconsegueix, és més alt i més
i més estable que el que es aconsegueixen a l'economia amb bombolles. El nivell de crèdit també és més alt, els tipus d'interès són baixos i el nivell de benestar no sempre és més alt, però en general és més alt. Per què no sempre és més alt? Perquè, esclar, a vegades el senyor que li comença... Si jo, per exemple, li venc una bombolla i vostè la passa i vostè la passa i vostè no la vol comprar, llavors vostè tampoc compra, és pessimista i vostè comença una, perquè és optimista i en comença una. Vostè, com que torna a començar, és el creador i té aquest xoc de riquesa. Això es perd aquí. Aquí es fa una vegada al principi. Llavors hi ha gent que no és tan feliç. Però en general, el nivell mig de riquesa de benestar econòmic també augmenta. Jo no els hi vull... Jo crec que ja els he explicat prou, que deuen estar una mica cansats d'aquesta xerrada de bombolles i tantes bombolles, però jo els hi vull dir... Mira, això és el mateix, la mateixa economia amb xocs de productivitat, etc. Jo els hi vull dir que tota aquesta teoria macroeconòmica de les bombolles especulatives té implicacions per una sèrie d'efectes dels quals estaria encantat de parlar-ne, si vostès tenen preguntes, en el torn de preguntes ara. La teoria macroeconòmica especulativa té implicacions per la naturalesa i els efectes del cicle econòmic, que és bàsicament el que he parlat, però també per l'economia política de les reformes econòmiques. És interessant, per exemple, que trobem en els nostres models que a vegades hi ha tipus de reformes que són més fàcils de fer quan hi ha una bombolla i altres més difícils de fer quan hi ha una bombolla. I que les bombolles a vegades poden tenir efectes col·laterals positius facilitant algun tipus de reformes i a vegades efectes col·laterals negatius fent que certes reformes que podrien ser bones no es facin. També les bombolles, la possibilitat que apareixin bombolles i que hi hagi aquest component de bombolla té implicacions importants sobre els efectes d'integració financera. Moltes vegades països que es poden obrir i començar a comerciar en capital entre uns i els altres, les economies normals sense efecte bombolla, tothom es beneficia. En aquestes economies, potser llavors dues bombolles competeixen i si una guanya i l'altra perd, el que la bombolla li explota la mà perd. I ens trobem paradoxes d'aquest estil. I també és interessant els efectes del deute públic. Les bombolles i el deute públic competeixen pels estalvis de la gent. L'emissió de deute públic pot destruir bombolles. O la destrucció d'una bombolla pot facilitar la introducció del deute públic. Hi ha tota una sèrie de connexions entre deute públic i bombolles que, no es preocupin, ara ja ho deixaré aquí, no els explicaré més, però hi ha tota una recerca interessant. Fins i tot els hi diré que, parlant amb això del deute públic, un treball molt interessant que estic ara fent i estic aprenent de nou amb col·laboració amb un historiador, és un treball sobre els efectes del deute públic a la revolució industrial. Una de les grans característiques de la revolució industrial, vostès, potser alguns de vostès ho saben, però a mi em va sobtar quan em vaig enterar. Vostès saben el deute que té ara Grècia o que tenen aquests països, els països amb deute més gran, bueno, 160, el que sigui, del producte tribut. Vostès saben el deute que tenia Anglaterra o la corona anglesa durant la revolució industrial? Van passar del 5% al 1700 al 250% al 1800. És a dir, van passar del 5 al 250. Nosaltres aquí, a l'estat espanyol, hem passat del 35-40 a estem tocant 100. I és el rebombori. Ells van passar del 5% al 250. I un es pregunta, i per què en aquell cas, i a la vegada que estava passant això, va engegar el creixement econòmic? És el país que va engegar el creixement econòmic després de mil·lennis sense cap tipus de creixement. Com pot passar això a la vegada que tenim un escenari que és molt més, des del punt de vista fiscal, que sembla molt pitjor que el de Grècia, molt pitjor del qualsevol cas actual? Bueno, si volen saber, ja es llegiran el treball que hem estat fent el Joachim Both i jo, que és un historiador d'allà a la Pompeu, però que bàsicament utilitza aquests conceptes de crowding in, crowding out, que es poden extendre el tema del deute públic un cop els entens bé en mercats de friccions financeres, perquè a vegades el deute pot ser bo i a vegades el deute pot ser dolent. Això ens va fer pensar en aquesta cosa. Però bueno, ho deixo aquí. Ara els hi dono les gràcies per la seva atenció, probablement m'he extès més dels 45 minuts, ja m'ho imaginava, però els agraeixo la seva paciència. Moltes gràcies. Professor Ventura, moltes gràcies.
doblement. Primer, per la profunditat de la recerca que ens agrada i ens agrada també divulgar-la i presentar-la. I en segon lloc, per la claretat de l'explicació, el fer-ho molt gràfic, amb el paperet que mal sent. No li cobro res. Ah, no em cobro? Doncs jo crearé la bombolla. Jo. Va, és el torn de preguntes. Sisplau, encara que tots ens coneixem, millor que digueu el nom. Saps una cosa, Pere, que el que utilitza la veu, utilitza el micròfon, té l'obligació després de passar-lo en el següent. És una comoditat per evitar no tenir massa fata, diguem-ne, per tant. Endavant. Gràcies. Molt agraït per... En fi, ha sigut... Jo era... La meva ignorància era jo formava part del grup d'aquests de gent, ara veig, mal informats, que pensava que els models aquests moderns de la macroeconomia, els dynamics, stochastic, general equilibrium, no permetien les... Fins a aquest punt arribava la meva ignorància, de manera que li agraeixo molt que m'hagi tret d'aquí. Li volia fer una pregunta concreta. En aquestes simulacions de política econòmica, si vostès, diguem-ne, el sector bancari el tenen modelat explícitament el model, si no seria possible, diguem-ne, aquesta subvenció fiscal o al contrari, la imposició fiscal, el crèdit que això que modelen per estabilitzar, si han provat de fer-ho també amb el... De fet, és una mena d'impost, també, no? El coeficient de recursos propis exigible a la banca. Li dic això d'aquí perquè vostè encara estava als Estats Units. Aquí, quan van patir la bombolla del totxo, alguns pensem que és que el governador del Banc d'Espanya es va dormir al volant, no? Les hipoteques per comprar-se una casa exigien només un 4% del capital. De fet, això segueixen encara menor en Basilea II. Però estaven incloses també en aquest 4%, és a dir, la meitat del 8% que exigia Basilea I, la promoció immobiliària, quan era evident, a molts ens semblava que era molt evident a partir del 2005, diguem-ne que aquí hi havia una gran bombolla. Clar, hi havia una dificultat també de política econòmica amb això d'aquí. M'agradaria saber si, diguem-ne, si ho han estudiat en primer lloc o si es podria estudiar el fet de la possible manipulació del coeficient de capitals exigibles, diguem-ne, dels bancs, per part de l'autoritat supervisora, si això d'aquí podria tenir efectes atenuadors o sobre les possibles bombolles. Gràcies. Jo m'abstendré de parlar del cas concret que em parla vostè, perquè tampoc no soc molt coneixedor dels detalls, però li diré que aquest tipus de política econòmica que té el model o que el model genera és molt similar a un fons de garantia de dipòsits. És molt similar. El que passa és que... Perdó, no em senten? No. Val, ara em senten millor? Disculpi. El que estava dient és que, no, és que el tipus de política que surt del model és un fons de garantia de dipòsits i de vegades pot semblar un fons de garantia de préstecs, també. És a dir, que en temps normals, en què la bombolla tingui un tamany mitjà i funcioni, el sistema financer té que fer uns depòsits o té que fer unes contribucions en aquesta agència, i aquesta agència, en temps en què la bombolla caigui, que hi hagi una manca de crèdit, llavors té que pagar el sistema financer i per garantir un tipus de dipòsits. És aquestes garanties, és el col·lateral que jo parlava, és aquestes garanties, és el saber que jo els hi poso els diners en el sistema financer perquè sé que quan això passi me'ls retornaran. Llavors té aquesta característica. És interessant que quan ho modeles no està clar sempre si si tu el que vols garantir és els dipòsits, que és el que es fa ara, o si es vol garantir són els préstecs. A vegades el fons de garantia pot anar als dos cantons, i això és una cosa que avui en dia teníem un fons de garantia, ja no tenim un fons de garantia, però pels dipòsits mai ho havíem pensat pels préstecs, encara que expost sí que hem donat molts diners al sector bancari per mantenir, per subsidiar-lo per les préstecs que hem perdut. Però aquesta segona part, aquesta segona part depèn una mica de si la bombolla que cau és una bombolla de crèdit
o és una bombolla del valor de les empreses. I això el model t'ho explica amb una mica de detall. Gràcies. Perdó? Qui? Sí, molt bé. Jo també em voldria afegir a la felicitació que ha fet el president, perquè pels que no som experts en aquestes qüestions, l'exposició ha estat molt entenedora i molt clara. I llavors la meva pregunta una mica estaria, diguem, estaria més en l'àmbit de l'experiència que hem viscut realment a Catalunya i a Espanya, especialment. I estaria relacionada amb la qüestió de, diguem, del resultat, això que els economistes mesurem normalment en termes d'eficiència, que és una mica difícil d'acabar de copsar. Quins són els efectes sobre l'economia en termes d'eficiència d'aquest tipus de fenòmens especulatius? Em referiré a un exemple concret que hem viscut aquí, que potser no ha estat massa estudiat, i efectivament hi ha hagut una bombolla en el sector immobiliari molt forta. Atribuïm bona part de la creació d'aquesta bombolla al sector financer, però no únicament. El causant és el sector financer, perquè coneixem que els beneficis de moltes empreses industrials, sobretot de certa grandària, que havien obtingut en els períodes anteriors, en comptes de reinvertir-se en les mateixes empreses industrials, es van invertir en forma de promocions per part dels accionistes d'aquestes empreses en el sector immobiliari. El sector immobiliari al final va acabar com va acabar, i per tant la percepció que tenim, encara que jo fins on sé això no ha estat massa estudiat de manera sistemàtica, en termes d'eficiència, la rendibilitat i el benefici social d'aquestes inversions doncs ha estat molt negatiu. Segurament si aquestes inversions s'haguessin continuat fent en el sector industrial, l'economia catalana hauria funcionat bastant millor de com ha funcionat, no? Perquè ens hem trobat amb un sector, de la construcció, sector immobiliari, que difícilment recuperarà en molts anys, i en canvi una indústria relativament descapitalitzada en aquests moments, no? Per tant, la impressió que podem tenir des de fora és que en termes d'eficiència la bombolla que hem viscut, diguem, ha estat més aviat bastant ineficient. No sé si pel que tu has estudiat em pots fer alguna valoració més o menys que complementi o que mostri el desacord amb això, amb aquesta percepció que tenim. Gràcies. Jo voldria dir una cosa. Hem d'entendre que quan escrivim models teòrics estem intentant comprendre fenòmens i fem una abstracció de moltes coses. Això s'ha d'entendre. En el món no totes les pujades de preus tenen per què ser degudes al component bombolla, que jo parlo, i en els models que estem treballant estem fent la hipòtesi de que els agents o els participants en el mercat són racionals, l'únic que no saben que és el que els altres esperaran d'ells i intenten fer el millor. Hi ha, no totes les pujades de preus i baixades de preus tenen que ser necessàriament explicades per aquest model. Això d'entrada és una hipòtesi. En el món és com, hi ha molta gent que té febre, però pot ser febre per una malaltia d'un tipus o d'un altre i s'ha de curar, de fet, altres coses són els símptomes. Nosaltres mirem un tipus de bombolles especulatives. Havent dit això, jo penso que sí que aquest model, és la meva il·lusió, és el per qual treballem, pensem que té molt a dir sobre el que ha estat passant. I que una part, jo us he donat com la part bàsica de la investigació, la de fons, el programa d'investigació d'alguna manera, però és cert que en aquest model també es poden pensar en diferents bombolles a diferents sectors. Posem un exemple. Imagini's que en l'economia hi ha diversos tipus d'inversors. Hi ha inversors fabulosos, inversors mitjans, inversors menys mitjans i jo, que sóc el pitjor de tots. Aleshores, en aquest tipus d'economia pot ser que a la bombolla apareixin els millors inversors, els millors inversors obtenen molt col·lateral i absorbeixen el crèdit. Però també pot ser que a la bombolla apareixin inversors
que no són ni els segons ni els primers, potser són els tercers, i aquests llavors són els que absorbeixen el crèdit, es fan ses, i llavors passa una mica al revés del que jo els estava dient. El cost del capital augmenta pels millors inversors, a lo millor el cost del crèdit també augmenta, o el tipus d'interès, perquè tenen unes millors opcions allà. Vull dir, estem estudiant també i estem pensant en models en els quals hi ha bombolles sectorials, hi ha bombolles a diferents àrees, i veure quin és l'efecte d'aquestes bombolles, com les bombolles en el sector equivocat poden tenir efectes negatius. I això, de fet, ara hi ha un estudiant a la universitat treballant en una tesi sobre aquest efecte de les bombolles quan les bombolles són a diferents sectors. Tot i dit això, i malgrat que aquí s'han fet tonteries molt grans especulatives en el sector de la construcció, i no seré jo que vingui aquí i els digui que totes les inversions que van fer eren dolentíssimes o eren molt bones ni res, perquè no, us hi vull dir, també estàvem millor fa uns anys que ara, no? I aleshores, per què? Perquè ara se'ns ha aturat el mercat financer. I se'ns ha aturat el mercat financer per dos motius, jo penso. Un motiu, que està directament a la teoria, és perquè no hi ha col·lateral, perquè de cop s'ha aturat, perquè la gent no vol donar a prestar. Però un altre segon també perquè hi ha la incertesa de la resolució política. Jo en el meu model he posat un sistema de política que tots els agents i tothom entén que contingentment, quan la crisi passi, hi haurà aquests subsidis. I que quan no hi ha la crisi, doncs, mentrestant, tu fas els pagaments. Al món actual no tenim aquest sistema de política ni de bon tros, és tot caòtic i no sabem si pagaran, qui no pagarà, etc. Si hi haurà d'això, i això crea una certa paràlisi també. És a dir, això està fora del model, perquè al món actual no tenim aquest tipus de política. Però jo penso que estem pitjor ara i que, si més no, la gran bombolla immobiliària no era una cosa potser molt bona, però prefereixo un món amb bombolles que el món que tenim ara, li asseguro. Sí, la fórmula que hem vist al començament, la segona part, la part de bombolla, ja té un numerador que és el preu i un denominador que també és la tassa d'interès. I llavors, amb l'exemple, que era molt clar, però al mateix temps el fet de que el senyor el doctor Arruga li compri a vostè el paperet aquest és perquè ell sap ja que hi ha un tal senyor de la primera fila que li comprarà amb ell. La pregunta, òbviament, és que, en general, la persona que li compra a vostè i li dona vivent a vostè aquest augment de la riquesa no sap on trobarà una altra persona. Hi ha expectatives. I la pregunta que primera que tenia era què creen les expectatives? I en el cas, per exemple, de Nord-Amèrica, l'altre gràfic que vostè ha mostrat, està molt clar quan es mira la relació entre la curva fonamental i la curva que va passar, és que hi ha un lligam gairebé perfecte a la tassa d'inflació a Nord-Amèrica, 60, i que va lligada també al problema de la balança de pagaments americana. És a dir, que un té, ja diria, a partir dels 70, l'acabament del sistema financer de Bretton Woods. És a dir, que tens un procés que et porta un augment de preus. No vull, que volia que em parlés aquest exemple, què és el que determina les expectatives d'una persona, que té que ser, òbviament, és a dir, la inflació, què és, el resultat o és la causa? I la inflació, què és la causa? I un diria excés de liquiditat, que és el que va passar, òbviament, a Nord-Amèrica. És a dir, es veu perfectament l'any 80-81 la caiguda de la riquesa, que va ser el congelament del Reagan a l'economia americana, després de la inflació dels anys del Carter. I després continua pujant, que ja té a veure amb els continus dèficits fiscals americans i de balança de pagaments, que ha sigut 30 anys vivint bàsicament de crèdit. Llavors, aquesta bombolla americana té un efecte que ara encara és pitjor, en el sentit que tenim ara una Reserva Federal americana que està augmentant d'una manera increïble la liquiditat que hi ha disponible. La pregunta meva és, que s'acabi dient hi ha deutes que són bons i deutes que no són bons i que potser la bombolla és bona per un sector però no per un altre sector, és molt indefinit. Però posant-ho en els termes, òbviament, entre la política americana, que és clar, i la de Japó i la d'altres països, que és clarament expansionista, deficitària,
i la política del Banc Central Europeu, que l'estan arrossegant com qui va al matadero, a que faci el mateix. Gràcies. Escursor, m'agradaria que ens comentés, que em conegués aquest aspecte. El tema de l'efecte expansionari dels dèficits, que et porten a bombolles periòdiques i cada vegada més fortes, en certa manera, i què tindria que fer el Banc Central Europeu? M'agrada més la primera pregunta que m'ha fet, que em parlava d'on venen les expectatives. Començaré per aquesta, que és més senzilla. Vostè em diu d'on venen les expectatives. Què és el que fa que les expectatives del mercat canviïn? Que ho sap? Vostès ho saben? Ho saben la gent que participa en els mercats? No ho saben. Per què ens tornem tots optimistes? Per què ens tornem tots pessimistes? Va lligat a l'expansió bàsicament de la base monetària. Sí, jo crec que va... Vostè pensa això, però no sempre. Va, a lo millor està lligat, a lo millor no està lligat. Nosaltres volem... Nosaltres, com a investigadors en el camp de les ciències socials, tractem d'escriure un model on la gent que es mou dins del nostre model, els agents que tenim i que prenen decisions i que les seves decisions determinen com aquelles xifres que veiem es mouen, siguin com els de la realitat. Nosaltres prenem les expectatives sobre el que fa el mercat, els demanem el següent, els demanem que siguin autorealitzades, és a dir, que no hi hagi gent que es pensi que viu en un altre planeta, que entenguin el món on viuen. I després d'això són incertes, perquè n'hi ha diverses, el component bombolla pot tenir molts valors determinats. Nosaltres això ho fem amb tot, perquè vostè, en els nostres models, els macroeconomistes, posem xocs a la productivitat també. Què vol dir un xoc a la productivitat? Si tenim tots els mateixos capital, tots els mateixos treballadors, etc., perquè a vegades produïm més i a vegades produïm menys. Si tenim els mateixos factors, no ho sabem ben bé, ho posem com un xoc. Xocs als termes d'intercanvi, perquè a vegades els nostres preus augmenten o baixen i tal. Els aspectes que no coneixem i no entenem, però els agents entenem que no el saben, ho posem. Si algun dia tothom descobreix què és el que porta la psicologia de mercat i els agents que participen als nostres mercats entenen aquesta teoria i actuen, també ho posarem en el model. Aleshores, en el model per nosaltres són xocs, posem algo que és extern, però sempre que tingui la característica que la gent funciona. Després vostè m'ha fet dues preguntes més. La primera la contestaré, la segona no. Què tindria que fer el Banc Central? No ho contestaré, perquè no ho sé, perquè en el model ja l'he dit el tipus de política que jo crec que s'ha de fer, no sé. I l'altra és la connexió amb el deute públic. És una connexió que és molt interessant. És molt interessant. El deute públic no deixa de ser un paperot com aquest, quan el govern decideix gastar més i vendre-ho, el tema és si aquest deute públic es pagarà després o no es pagarà després. Una diferència fonamental amb aquest paperot és que jo en cap moment, aquest paperot mai deia el senyor Ventura pagarà 100 més els interessos l'any que ve. No deia res, jo li dono el paperot i s'ha acabat i me'n vaig. Entén? El deute públic no és així. El deute públic és un paper que diu l'Estat pagarà vostè l'any que ve 100 més alguna cosa. En principi no pot ser, no té per què ser un esquema de piràmide. Però sí que succeeix a vegades que si l'Estat vol mantenir i anar pagant, el mercat ho pot acceptar. I això pot acabar convertint-se com si fos una bombolla. Però llavors ens trobem en situacions com les que passen. Si el mercat de sobte no vol acceptar la bombolla, potser el mercat no vol acceptar el deute. Llavors el govern no pot... Això. Moltes dels efectes de crowding in, crowding out que nosaltres hem trobat analitzant bombolles especulatives es traspassen gairebé 1 a 1 amb temes de deute públic. Aleshores, molts dels aspectes del deute públic estan lligats a això. I, de fet, en línia de part del que vostè deia, amb un altre investigador, no amb l'Alberto Martín, però amb un investigador del Banc Mundial, amb l'Art Cray, vam escriure un article, un article científic, un model, en què tractàvem d'analitzar la política dels Estats Units. Això ho vam escriure l'any 2005, i analitzàvem com la política del deute americà, que vostè està parlant, interaccionava amb les bombolles i com, per exemple, tota la període de la consolidació fiscal del president Clinton va ser el període en què les bombolles tecnològiques van pujar.
i que va ser precisament a l'entrada del president Bush i de la reducció d'impostos que va fer el president Bush i els atacs terroristes de l'11 de setembre i tota la despesa que va venir a continuació amb la guerra de l'Iraq i tal, van pujar el deute públic i que van contribuir al col·lapse de la bombolla que estava del 2001 al 2000. Tal. Aleshores, quan el meu company Arcrey i jo escrivíem, aquesta cosa estàvem aquí. Nosaltres havíem vist, estàvem escrivint aquí, més o menys, i estàvem explicant com la política fiscal havia contribuït a això i havia contribuït a això. Llavors, quan estàvem escrivint, encara no havíem vist tot això. Però bueno, és un altre tema. Bé, em sembla que ha entrat vostè ja en matèria al parlar de crowding out i deute públic. Normalment, quan es parla de crowding out, directament es parla de deute públic i els efectes nefastos del deute públic. Però m'agradaria que ho expliqués més, perquè ens ha deixat amb l'última pregunta, on això del paper del deute públic, i a més després, quan ha fet la referència al deute públic de l'imperi britànic al segle XIX, encara més dubtes sobre el paper positiu o no positiu del deute públic i si tots els mals es poden atribuir al crowding out del deute públic. La situació actual no és la de la revolució industrial i el deute públic espanyol és una cosa dolenta i l'hem de reduir. Això ja li dic d'entrada. No vull que es creï cap dubte en el respecte. Vull dir, avui en dia, a més, depèn. Nosaltres no estem en una situació en què els tipus d'interès... Estem en una situació a la qual la dinàmica del deute no és positiva. I jo crec que el deute públic espanyol és una mala cosa. Vull dir, jo he parlat de la revolució industrial. Si vostè el que va fer el deute públic a la revolució industrial bàsicament va ser absorbir molts dels estalvis de la noblesa. La noblesa va comprar deute públic i va deixar d'invertir en tecnologies antigues i en el camp. I això va alliberar molt de treball. Els costos del treball van baixar dramàticament. De fet, és un dels problemes de la revolució industrial, entendre com en aquell moment en què apareixen noves tecnologies i incrementa la demanda de treball, de fet trobes que els salaris i les condicions empitjoren. I va ser el fet que empitjoraven les condicions de treball i els salaris eren baixos i tal, que va produir molts beneficis en els empresaris d'aquella època, en la nova classe d'emprenedors que hi havia en aquella època, i va accelerar la seva capacitat d'estalvi i de creació de noves tecnologies. Avui en dia no té res a veure amb això. Avui en dia el deute públic no té cap mena de crowding effect que jo pensi. No penso jo. Sí, agrair-li en primer lloc la interessant intervenció i després fer unes petites observacions lligades bàsicament amb la penúltima intervenció. Al llarg de la seva conferència m'ha vingut a la ment diverses vegades les últimes referències que vaig llegir dels últims mesos del president Bernanke en la Reserva Federal. I una de les coses sorprenents i a la vegada, en fi, que respecte a la pregunta sobre actuacions del BCE, em sembla que és per prendre nota, és que encara que sigui amb caràcter testimonial, Bernanke va imposar la publicació de les actes en els debats del Comitè de la Reserva Federal, cosa que es feia per primera vegada. En fi, és algo d'una importància crucial, no? Saber quins eren els diferents posicionaments i veure, sobretot, aquesta autoritat monetària, com quines polèmiques interiors té que es puguin deduir aplicacions del futur. Evidentment, un estudiant de primer d'economia que llegeixi Mankiw veu que hi ha una correlació estretíssima entre el PIB amb preus corrents des de l'any 65 fins a l'any 2006 i l'evolució de la M2. La història també ens porta a recordar que tota la proliferació d'estructurats, múltiples productes en els mercats financers,
responien a una petició, a una necessitat imperiosa de donar sortida a unes masses ingents d'estalvi procedents d'Orient i que, entre altres coses, va donar peu a la desregulació de la banca d'inversions amb mandat del president Clinton a l'any 99. Per tant, sembla que, en fi, ens agradi o no, lo de les bombolles és un fet, sembla que sigui un subproducte inevitable, no? I aleshores cal, bueno, veure els aspectes positius que els hi podem trobar, però tenint molt present que no podem fer cas omís del que passa amb la política monetària, perquè és la llenya que proporciona el foc, no? Però, per altra banda, la pregunta que jo em faig també és que, ja que són inevitables, sempre i quan hi hagi una M2, M3 i ALPS que, bueno, que puguin cavalcar per la seva compte, si vostè veu alguna possibilitat de protegir de bombolles determinats consums i determinats actius que poden considerar-se vitals per la humanitat. Dos petits apunts. Primera, que totes les variables que jo he posat aquí són reals. Entre variables nominals, és cert, com vostè apuntava, que la massa monetària està molt correlacionada amb el producte en termes nominals. Aquí només he parlat de termes reals. I això de la bombolla que vostè diu sí que és cert. Vull dir, les bombolles poden tenir efectes col·laterals negatius. Jo parlava, per exemple, vostè està parlant de bombolles, per exemple, amb certs aliments o amb certes coses que poden fer que sigui un problema per alguns grups, com amb grans, com amb productes d'aquest estil, això, el cafè, cacau, etc. També, de fet, les bombolles en la vivenda és el mateix. La nova generació que arriba es troba amb uns preus que són inassolibles. Hi ha bombolles amb certs actius que tenen certs temes. Un ha d'analitzar quin tipus de bombolles tenen els efectes expansius, si tu vols protegir aquesta política que jo estava parlant abans de garanties i d'impostos i subsidis, aplicava en una economia on també hi havia bombolles amb el sistema bancari i era l'únic tipus era bombolles de crèdit. Si hi ha bombolles de diversos tipus, potser la política que s'ha de fer és diferent depenent del tipus de bombolla, depèn de les seves propietats i també del tamany que té. Això és una cosa que encara no coneixem massa bé. Sí, no, és molt senzilla. Aquests estudis que han fet examinen i es veu molt clar el que ha passat i com ha passat i el per què ha passat. Però jo que em pregunto, és una mica seguint l'anterior intervenció, és si d'alguna manera o altra aquests estudis serviran perquè els polítics i economistes del futur puguin d'alguna manera evitar l'excés de bombolles, és a dir, que les bombolles es facin massa grans i es converteixin en un instrument, diguem-ne, de no diré planificació, perquè no és la paraula que voldria utilitzar, però alguna cosa que s'hi assembli. És a dir, que es puguin controlar la bombolla, no? Pregunto. Entenc perfectament la seva pregunta. Molta gent penso que ha criticat els economistes per ser incapaços de detectar la possibilitat de que hi hagués la caiguda de la bombolla, els canvis dels actius i tal. Jo penso que aquestes coses no són possibles de detectar, però el que sí que se'ns pot criticar molt els economistes i és el que tractem d'evitar amb estudis d'aquests, jo i altres i molta altra gent, no és el anticipar quan hi haurà una bombolla, no és de fet canviar els preus de mercat i tal, perquè no està a les mans del govern, sinó de manera molt burda i molt, perquè això si no és de gestionar-ho. És que quan gestionar-ho, quan una bombolla col·lapsa, quin tipus de polítiques pot minimitzar el dany que pot fer aquesta caiguda gran d'una bombolla? Quan una bombolla es passa de gran, com es pot gestionar per estabilitzar els seus efectes i tal? Això és el que estem intentant fer. Ara ho estem fent a un plano teòric, això és el que els volia ensenyar jo en el model que els havia explicat
al final és el que és l'objectiu, nosaltres ho fem d'aquesta manera, però és l'objectiu d'aquesta activitat, no? Nosaltres ho podem fer en el model, d'aquí a la realitat es necessita molt, molt més, però ho estem intentant. Hem exhaurit el temps, moltíssimes gràcies a tots per la presència i sobretot la participació, el professor Ventura i Jordi Galí. Moltes gràcies. Molt agraït. I fins sempre. Moltes gràcies a tots. Gràcies. Gràcies. Thank you.